En aquestes darreres hores, abans no expiri la meva potestat per convocar eleccions al Parlament com a resultat de l'entrada en vigor de les mesures proposades per al govern espanyol en aplicació de l'article 155, he considerat la possibilitat d'exercir-la i de convocar eleccions. És la meva potestat i diversa gent m'ha interpel·lat en aquests dies si pensava exercir-la o no. El meu deure, com a president, i la meva responsabilitat és esgotar totes les vies, absolutament totes, per trobar una solució dialogada i pactada en un conflicte que és polític i que és de naturalesa democràtica. Saben que he estat disposat a convocar aquestes eleccions sempre i quan es donessin unes garanties que permetessin la seva celebració en absoluta normalitat. No hi ha cap d'aquestes garanties que justifiquin avui la convocatòria d'eleccions al Parlament. El meu deure era intentar-ho honestament i lleialment, bàsicament per evitar l'impacte sobre les nostres institucions de l'aplicació de l'article 155, tal i com l'ha aprovat el Consell de Ministres i com probablement s'aprovarà al Senat. És una aplicació fora de la llei, abusiva i injusta, que busca erradicar no només el sobiranisme, sinó tota la tradició del catalanisme que ens ha portat fins aquí. No accepto aquestes mesures, per injustes i perquè amaguen gairebé sense dissimular la intenció venjativa d'un estat que es va veure derrotat el dia 1 d'octubre. Tampoc no hi ha la intenció d'aturar la repressió i de procurar unes condicions d'absència de violència en què unes possibles eleccions s'haguessin pogut celebrar. He intentat obtenir aquestes garanties. Crec haver obrat d'acord amb la meva responsabilitat i amb el sentiment de gent de diferents opcions que ho ha anat plantejant. Però això no ha obtingut, una vegada més, una resposta responsable per part del Partit Popular, que ha aprofitat aquesta opció per afegir tensió en un moment en què el que cal és màxima distensió i diàleg. En aquest punt, i naturalment sense haver signat cap decret de dissolució i convocatòria d'eleccions, correspon al Parlament procedir amb el que la majoria parlamentària determini en relació a les conseqüències de l'aplicació contra Catalunya de l'article 155.